Aquest cap de setmana l'Hospitalet de l'Infant serà el bressol del vòlei platja català, acollint per primera vegada una de les 7 jornades que conformen el Campionat de Catalunya Vichy Català Vòlei Tour. El torneig serà únicament per les categories sèniors del vòlei platja masculí i femení i participaran fins a un màxim de 32 parelles dividides en 16 parelles per gènere. En aquest sentit, les inscripcions es faran en funció del rànquing actual, en què les 8 millors parelles jugaran la final del torneig a Badalona el pròxim mes d'agost. Aquesta jornada se celebrarà a la platja de la Punta del Riu i els premis pels guanyadors seran de fins a 12.000 euros repartits entre les dues categories. Segons l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, aquesta és una gran oportunitat per atreure turisme esportiu al municipi, però també per donar a conèixer nacional i internacionalment tant el patrimoni cultural com les platges, el territori principal on es disputarà el torneig. Tenim una oportunitat perquè es conegui més el nostre municipi, que és un municipi, com sabeu, de mar i muntanya. És a dir, no només és platja, sinó que és mar i muntanya, i això vol dir doncs, poder-lo conèixer molt més profundament. I situant-nos al mapa també nacional i internacional, i no només amb l'aspecte esportiu, sinó també cultural, patrimonial. D'altra banda, l'Ajuntament del municipi manté una forta relació amb el vòlei des de ja fa anys, oferint campus d'estiu de tecnificació juntament amb la Federació Catalana de Vòlei. Ara volen que aquest lligam de l'Hospitalet de l'Infant amb aquest esport es pugui traduir en un equip propi del municipi per fer de Vandellòs una referència en vòlei platja.